Avui, des de l'Aula Ambiental de les Corts, per celebrar la Setmana de la Ciència, us portem una conferència sobre neurogènesis i contaminació atmosfèrica. Si em permeteu, m'agradaria començar presentant-vos les cèl·lules més boniques i fascinants que tenim en el nostre organisme, les neurones. Les neurones, com ja sabreu, són les cèl·lules que formen el sistema nerviós i, per tant, són cèl·lules que tenen una funció vital en el nostre organisme. El sistema nerviós és el responsable de captar els estímuls del nostre voltant, també els estímuls interns, processar-los i elaborar una resposta. És a dir, són aquelles cèl·lules que si nosaltres fiquem la mà en un foc calent, notaran que el foc està calent, enviaran la informació al cervell i el cervell emetrà una resposta, que serà que nosaltres retirem la mà. Aquesta resposta tornarà a la nostra extremitat i el que farem serà en retirar la mà. Doncs bé, tot això és possible gràcies a les neurones i a la comunicació que té lloc entre elles. Com es comuniquen? Doncs ho fan a través d'impulsos elèctrics, d'una manera similar a com funcionen les xarxes elèctriques que ens porten la llum o internet a casa. Ara bé, per fer aquesta funció són cèl·lules que són molt i molt especialitzades, que tenen una estructura molt concreta. Mireu, no sé si l'heu estudiat mai, però l'estructura d'una neurona és aquesta d'aquí. Les neurones estan formades per una part central, que és el soma o nucli, és el soma o cos neuronal, i és on es troba el nucli de la neurona. En el nucli és on hi ha l'ADN, tota la informació genètica. Per tant, aquesta part de la neurona és la que s'encarrega de controlar i regular el funcionament de la cèl·lula. Fins aquí, igual que la resta de cèl·lules. Però aquestes cèl·lules, a més, tenen unes projeccions, unes prolongacions que surten del soma de la neurona, que s'anomenen dendrites. Ens pot recordar una mica les branques d'un arbre. Aquestes dendrites el que fan és captar la informació que els hi arriba de les neurones que tenen al voltant, de les neurones veïnes o d'altres parts o teixits de l'organisme. Aquesta informació captada per les dendrites viatja fins al soma i del soma surt cap a una altra neurona a través de la projecció més llarga que hi ha, que es diu axó. Els axons poden ser molt i molt llargs. Tenim alguns axons que surten de la medul·la espinal i es projecten arribant fins a la punta del dit petit. Per tant, aquesta estructura que té la neurona i que fa que sigui tan especial és la que li permet transmetre la informació d'una banda a una altra. Ara bé, ara que hem vist una mica en termes generals com són les neurones que formen el nostre sistema nerviós, us heu preguntat mai quan i com es formen? Anem a veure-ho. Les neurones es formen durant el desenvolupament embrionari, com la resta de teixits del nostre organisme. I ho fan a través d'unes cèl·lules, a partir d'unes cèl·lules també molt especials, que coneixem com a cèl·lules mare. Per què són tan especials aquestes cèl·lules? Doncs perquè són unes cèl·lules que tenen la capacitat de dividir-se, de generar còpies d'elles mateixes i també de convertir-se en qualsevol teixit del nostre organisme. Així doncs, durant el desenvolupament embrionari, el que passa és que aquestes cèl·lules es multipliquen, generen còpies d'elles mateixes i es van diferenciant, és a dir, es van convertint en, per exemple, les cèl·lules de la sang, les cèl·lules que formen els músculs, les cèl·lules del teixit ossi, fins a acabar conformant tot l'organisme. Què passa específicament en el cas de les neurones? Doncs el que tenim és que aquestes cèl·lules mare es divideixen i donen lloc a uns progenitors intermedis. Aquests progenitors intermedis ja no tenen una capacitat de divisió il·limitada ni poden donar lloc a qualsevol tipus de cèl·lula, sinó que només poden donar lloc a cèl·lules del llinatge neuronal. Per tant, aquests progenitors intermedis el que fan és donar lloc a neurones. Les neurones, en un primer moment, es troben en un estat immadur. Si us hi fixeu, aquesta cèl·lula no té les prolongacions de les que hem parlat. No té ni dendrites ni axó. Perquè en el procés de maduració, mica en mica, el que va fer la neurona és estirant l'axó i projectant, emetent les dendrites. Un cop ja està la neurona formada, el següent pas és formar connexions amb les neurones del voltant. Una neurona, per ser viable i poder sobreviure, necessita estar connectada i formar una xarxa amb la resta de neurones, i també per poder dur a terme la seva funció. Com és exactament aquesta connexió? Abans hem parlat, no?, que les neurones es comunicaven entre elles a través d'impulsos elèctrics. Però com passa l'impuls elèctric d'una neurona a l'altra? Doncs mireu, aquesta connexió no és una connexió física, és a dir, les neurones no es toquen mai en cap moment, sinó que aquesta connexió és possible gràcies a uns intermediaris, a unes molècules que anomenem neurotransmissors. La connexió de les dues neurones s'anomena sinapsis. I el que passa en una sinapsis és que la neurona presinàptica, la primera neurona, deixa anar a l'espai sinàptic
unes molècules que anomenem neurotransmissors. I aquests neurotransmissors s'uneixen a la neurona postsinàptica i desencadenen l'impuls nerviós en aquesta neurona. I d'aquesta manera l'impuls va viatjant d'una neurona cap a l'altra. Doncs bé, així el que passa és que un cop es formen les xarxes i les connexions entre les neurones, es formen els circuits neuronals, les estructures i finalment s'acaba configurant tot el cervell, que ja pot dur a terme la seva funció. Ara bé, el cervell no es manté estàtic al llarg de tota la vida, és a dir, les neurones sí que es formen durant el desenvolupament embrionari, però al llarg de tota la vida les connexions entre les neurones es van modulant. Algunes es van formant, d'altres es van destruint. Per tant, sembla clar que el cervell no és estàtic i que aquestes connexions van canviant. Però què passa amb el número de neurones? Canvia? Podem generar neurones tota la vida? O naixem amb un número determinat de neurones? Doncs mireu, no sé vosaltres, però jo des de petita que sento les expressions com compte no et donis un cop al cap, que si et dones un cop al cap, les neurones es moren i et quedaràs sense. Què implica això? Això implica que, com deia, naixem amb un número determinat de neurones i que, mica en mica, amb els anys, les anem perdent, sobretot quan ens fem més grans. Però que no som capaços, no en podem generar de noves ni regenerar les que ja en tenim. És cert, això? O hem viscut una mica enganyats els darrers anys? Doncs, mireu, la veritat és que fins fa uns anys creiem que no podíem generar neurones al llarg de tota la vida, que només es generaven durant el desenvolupament embrionari i que amb l'edat s'anaven perdent. Però des de fa relativament poc, l'any 1962, va sortir el primer article científic que descrivia el procés de neurogènesi adulta en rates. La neurogènesi adulta és el nom que rep la generació de neurones durant l'etapa adulta. I el que va veure aquest equip de científics va ser que en rates es podien continuar generant neurones durant tota la vida. Després d'aquest article en van sortir d'altres, que van descriure aquest procés en altres mamífers, com per exemple ratolins, dofins i fins i tot ximpanzés. Què passa amb nosaltres? Nosaltres també generem neurones tota la vida? Si els ximpanzés que evolutivament s'assemblen a nosaltres poden, lo lògic seria pensar que nosaltres també. Ara bé, és un tema que genera molt de debat. Per què? Doncs mireu, us podeu imaginar que no és el mateix estudiar el procés en animals que en humans. Primer per les implicacions ètiques que té i després també per la complexitat tècnica. I amb els resultats que hi ha avui en dia, el que podem dir és que creiem que sí que existeix la neurogènesi adulta en humans. I de fet, hi ha alguns estudis que han arribat a detectar generació de noves neurones en persones de més de 80 anys. Així que estaríem generant realment noves neurones tota la vida. Què passa? Com funciona aquest procés? És per tot el cervell que generem neurones o és un fenomen localitzat? Pel que sabem, a dia d'avui no podem generar noves neurones per qualsevol lloc del cervell, sinó que el procés de neurogènesi adulta té lloc només en una regió concreta que es coneix com a hipocamp. Per què aquí i només aquí? Doncs mireu, després del desenvolupament embrionari, una petita part de les cèl·lules mare s'instal·la en aquesta regió. I s'instal·la a l'hipocamp perquè és on hi troba les condicions òptimes per sobreviure i dividir-se. Perquè us feu una idea, les cèl·lules mare són cèl·lules molt i molt delicades, que no poden viure en un hostal, sinó que necessiten un hotel de 5 estrelles amb majordom i accés privat a la platja. I aquest hotel és l'hipocamp. S'instal·len aquí perquè és, doncs, on elles es troben bé i així es poden anar dividint i generant còpies d'elles mateixes. Llavors, ara us preguntareu, si el procés de formació de noves neurones només té lloc en aquesta petita regió i no per qualsevol lloc, i a més es generen neurones però tampoc es generen moltes, és realment això important? Nosaltres podem notar algun efecte? I la resposta és que sí, perquè els canvis en el cervell, per petits que siguin, són molt importants. I aquest procés de formació de noves neurones té lloc a l'hipocamp, que és una estructura clau pels processos d'aprenentatge i de memòria. Així que el que creiem és que aquesta petita aportació de noves neurones, al llarg de tota la vida, el que permet és que puguem aprendre coses noves i formar noves memòries tota la vida. Important, eh? Doncs aquest procés tan important l'hem a conèixer una mica més com funciona a nivell mecanístic.
Perquè us feu una idea, la idea bàsica, el funcionament bàsic, és similar al procés de neurogènesis que té lloc durant el desenvolupament embrionari. Ara bé, el punt de partida és una mica diferent. El desenvolupament embrionari comença amb unes cèl·lules mare que poden donar lloc a qualsevol tipus cel·lular. En canvi, aquí, la neurogènesi adulta comença amb cèl·lules mare neuronals. Què vol dir això? Aquestes cèl·lules mare ja no poden donar lloc a qualsevol tipus cel·lular, és a dir, la neurogènesi que té lloc a l'hipocamp es fa a partir de cèl·lules mare que només poden produir cèl·lules de llinatge neuronal. Per tant, el que està passant és que aquestes cèl·lules mare, mica en mica, es van dividint i van donant lloc a uns progenitors intermedis que, a la dividir-se, donen lloc a neurones en un estat immadur. Aquestes neurones que estan en un estat immadur, perquè, com podeu veure, no tenen les prolongacions formades, mica en mica el que fan és van allargant el seu axó i van estenent, van emetent les dendrites. Aquestes neurones, un cop formades, passen a formar part, a integrar-se en els circuits preexistents de l'hipocamp. Què vol dir això? Doncs aquestes neurones el que fan és viatgen unes curtes distàncies fins a arribar en el seu punt final, que són els mateixos circuits neuronals que ja hi ha a l'hipocamp. I el que fan és modular-los i regular-los. Per tant, aquesta integració de noves neurones al llarg de tota la vida podria permetre que anéssim adquirint noves memòries i que anéssim aprenent coses noves, entre d'altres processos. Sí? Doncs mireu, anem a veure-ho una mica més clar amb un vídeo. L'any 2018, un grup de científics el que va fer va ser, en ratolins, gravar el procés de neurogènesi a temps real i amb el ratolí viu. El que va fer va ser incorporar una càmera al ratolí mentre el ratolí encara era viu. I així va poder gravar com aquestes cèl·lules mare s'anaven formant, anaven dividint-se i anaven formant noves neurones. Si us hi fixeu en el vídeo, aquestes dues taques que estan senyalades per fletxes serien cèl·lules mare. I si us hi fixeu, mica en mica, aquestes cèl·lules es van multiplicant, van generant còpies, es van dividint i les noves cèl·lules formades van emetent aquestes projeccions que coneixem com a dendrites i com a axons. I mica en mica es van estructurant en capes que formaran i s'integraran en els circuits que ja existien en aquest hipocamp. Per tant, aquestes noves cèl·lules formades, com us he comentat, passen a formar part de l'estructura de l'hipocamp, que, perquè us feu una idea esquemàticament, seria aquesta estructura d'aquí. Aquestes neurones, com he dit, les seves connexions són molt importants per formar noves memòries i per aprendre. Molt bé, doncs us podeu imaginar que si les cèl·lules mare neuronals són tan i tan delicades i és un procés que sembla força complex, és un procés que també estarà molt regulat i molt controlat. I ho està tant a nivell intern, com per molècules i factors interns, com també per factors externs, és a dir, per factors ambientals. Què vol dir això? Això vol dir que hi ha factors ambientals que poden modificar positivament o negativament aquest procés de neurogènesi adulta. Si hi ha factors ambientals, són aquests factors ambientals són factors que podem controlar nosaltres. Per tant, està en la nostra mà ajudar a les nostres cèl·lules mare neuronals a formar noves neurones. Què és el que podem fer nosaltres? Per començar, tres coses bàsiques. D'entrada, s'ha vist que la dieta afecta a la producció de noves neurones. Com? Doncs el que hem vist és que una dieta rica en greixos i en productes saturats el que fa és provocar inflamació, un estat d'inflamació en el cervell. I aquest estat d'inflamació del cervell perjudicaria a la formació de noves neurones. Hi ha altres productes que beneficien, que ajuden a que les cèl·lules mare es trobin en un estat de salut correcte i que puguin anar-se dividint. Quins són aquests productes? Doncs, com us podeu imaginar, fruites, verdures, vitamines i també alguns productes com la xocolata. Així que això és una raó més per poder menjar xocolata, ja que estem ajudant a les nostres cèl·lules mare a generar neurones. Què més podem fer? Exercici físic. Hi ha estudis que demostren que, per exemple, córrer el que fa és ajudar a les cèl·lules mare en la primera etapa del procés de neurogènesi, és a dir, en la divisió. Fer exercici ajuda que les cèl·lules mare es divideixin més. Però també el que podem fer és exercici, en aquest cas, mental. Llegir, fer activitats, exercitar la nostra ment, el que fa és ajudar a tot el procés. És a dir, l'exercici mental el que ajuda és no només a la divisió de les cèl·lules mare, sinó a la formació i maduració de les noves neurones i a la integració d'aquestes en els circuits que ja existeixen de l'hipocamp.
Així que l'activitat mental ajuda, no?, a tota la generació, des del començament fins al final, a tot el procés de formació de les neurones. Això serien coses que nosaltres podem fer per ajudar-les. Però també hi ha altres factors ambientals que poden afectar i molt aquesta formació de les neurones. Un d'ells és l'estrès. L'estrès s'ha vist que no va bé a les nostres neurones i altres parts i tampoc va bé per altres funcions del nostre organisme. I el que també s'ha vist que perjudica negativament és la contaminació atmosfèrica. I el que m'agradaria és, per acabar la xerrada, parlar-vos amb més detall de com està afectant, com afecta la contaminació atmosfèrica al procés de generació de noves neurones. Què és la contaminació atmosfèrica? La contaminació atmosfèrica és la contaminació de l'aire. Quan per les notícies sentim a parlar d'episodis de contaminació atmosfèrica, el que està passant és que els nivells, la concentració de determinades substàncies a l'aire, substàncies que representen un risc per la nostra salut, ha superat uns llindars determinats. El que diu l'OMS és que el 91% de la població mundial habita zones en les quals la qualitat de l'aire no és la desitjable. I a dia d'avui sabem que ha augmentat el risc a patir determinades malalties, com per exemple les malalties cardiovasculars, degut a aquesta exposició a la contaminació. Nosaltres ens volem centrar en un tipus de contaminació atmosfèrica, la contaminació per partícules PM. Les partícules PM són una mescla de partícules líquides i partícules sòlides. Aquestes partícules estan formades per diferents components, des de components inorgànics, a metalls pesants, a també alguns components orgànics, com per exemple bacteris o virus. Són partícules que es generen en processos de combustió, com en els cotxes, en altres activitats industrials o també en alguns processos naturals. Com les classifiquem? Aquestes partícules són partícules molt i molt petites, invisibles a l'ull humà, que es classifiquen en funció del seu diàmetre aerodinàmic. Així doncs, tenim partícules PM10, que són aquelles que tenen un diàmetre inferior a 10 micres, partícules PM2,5, que tenen un diàmetre inferior a 2,5 micres, i partícules PM0,1, que tenen un diàmetre inferior a 0,1 micres. Aquests valors tan petits a vegades són difícils d'imaginar, així que anem a fer una comparació amb alguna cosa més propera, com per exemple un cabell humà. Un cabell humà, el seu diàmetre fa 50-60 micres. Si agafem aquest diàmetre i visualment el comparem amb les partícules PM10 i PM2,5, ens podem fer una idea més clara de com de petites són. Què és el que passa quan vivim un d'aquests episodis de contaminació atmosfèrica en el qual els nivells d'aquestes partícules PM es troben per sobre dels llindars? Aquestes partícules que es troben a l'aire són inhalades quan respirem. Les partícules PM10, que són les grans, entren al nostre organisme però es queden en les vies respiratòries superiors i no avancen més. Ara bé, les partícules més petites, les 2,5 i les 0,1, arriben fins als pulmons i fins als alvèols. I les més petites de totes, les 0,1, poden creuar els vasos sanguinis i a través del torrent sanguini distribuir-se per tot l'organisme. Això vol dir que poden arribar al nostre cervell. D'entrada, el nostre cervell és una zona que està protegida per la barrera hematoencefàlica. No sé si n'havíeu sentit a parlar, però la barrera hematoencefàlica són els vasos que envolten el cervell. I el que fa aquesta barrera, la seva funció, és regular el pas de substàncies que poden arribar a entrar al cervell. I això el que fa és protegir-lo perquè impedeix que algunes substàncies tòxiques puguin arribar a les nostres neurones. Què passa amb aquestes partícules que són tan i tan petites? Doncs aquestes partícules sí que poden creuar la barrera hematoencefàlica i arribar fins a les nostres neurones. Un cop arriben al cervell, poden tenir efectes negatius en els processos que hem vist anteriorment, en els processos de neurogènesi, tant a nivell embrionari, ja que poden creuar la placenta de la mare, com durant l'etapa adulta, en el procés de neurogènesi adulta. Més concretament, el que passa en el desenvolupament embrionari és que l'exposició a aquestes partícules el que provoca són errors en el neurodesenvolupament de l'embrió. I un cop ha nascut el nadó, aquest pot tenir problemes cognitius i també alteracions en la salut mental. A nosaltres, en l'etapa adulta, també ens afecta, i bastant. S'ha vist que una exposició aguda a aquestes partícules altera la formació de noves neurones, i ho fa a diferents nivells. D'una banda, afecta a la divisió de les cèl·lules mare neuronals.
però també pot afectar a la formació de les noves neurones, a la seva maduració i a la posterior integració d'aquestes neurones en els circuits de l'hipocamp. Així que altera el procés a tots els nivells. Com ho fa? Exactament, a dia d'avui no ho sabem. Creiem que pot afectar diferents vies. D'una banda, aquestes partícules podrien estar provocant inflamació i el procés d'inflamació, com ja hem vist abans, no va bé per les cèl·lules mare neuronals. Per tant, el que provocaria la inflamació és que aquestes cèl·lules no es trobessin en el seu millor estat i no es poguessin anar dividint i afectaria la supervivència també de les noves neurones generades. Un altre mecanisme que s'està estudiant és que aquestes partícules PM podrien provocar modificacions epigenètiques. Què és això? El que estarien fent seria alterar, modificar l'ADN de les cèl·lules mare neuronals. L'ADN és el director de les cèl·lules, és el que ordena la divisió d'aquestes cèl·lules, la maduració. Per tant, si estem afectant aquest ADN, també afectaríem el procés global de neurogènesi adulta. Quines implicacions pot tenir això en la nostra salut? Hem vist que aquest procés era molt important perquè l'hipocamp era responsable de l'aprenentatge i de la memòria. El que creiem és que l'exposició prolongada a aquest tipus de contaminació el que provoca són episodis depressius i també alteracions en la formació de noves memòries, per tant, errors de memòria. Així que és molt important intentar reduir els nivells de contaminació atmosfèrica. I per què? Doncs perquè reduint aquesta contaminació atmosfèrica no només estem protegint el planeta, sinó que estem protegint la nostra salut. I en aquest cas estem protegint les nostres neurones i aquest procés de neurogènesi adulta, que tan útil creiem que és per al nostre aprenentatge i per la formació de noves memòries. Bé, això és tot. Espero que us hagi agradat la xerrada i si no us ha agradat tant, heu de veure la part positiva i és que, escoltant-me, heu exercitat la vostra ment i, per tant, haureu ajudat a generar un grapat de noves neurones. Ens veiem!